El Jordi Serra és el tercer membre d'una nissaga important, molt important de ceramistes d'aquest país. Ell és un excel·lent ceramista que a més és pintor, dibuixant i és també enginyer tècnic industrial. Aquesta capacitat per les qüestions tècniques l'han convertit en un referent dins del món dels esmalts de reflexos metàl·lics, realitzant iridescències, transferències i combinacions de colors que normalment embolcallen com una pell els seus magnífics dibuixos, fent unes peces úniques que són un referent dins la ceràmica contemporània. Ha fet exposicions a diversos països com el Japó, França, Alemanya i els Estats Units, sent un dels ceramistes més reconeguts del nostre país a nivell internacional. És membre de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica i des de fa molt poc, Sí. És acadèmic de la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. I us deixo una mica que us interessa. Moltes gràcies. Esperem que us queda bé. Molt bé. Em sentiu? Sí? No vaig acostar més al micròfon? No. A veure, quan em va proposar fer una xerrada, clar, jo vaig pensar que faria una xerrada sobre el meu tema principal, no sobre el tema de l'art, sinó el tema científic de la ceràmica de reflexos metàl·lics. Per tant, em limitaré, perquè ja és prou complicat, a explicar el procés amb el més detall possible perquè pugueu tenir una mica d'idea de la dificultat que comporta obtenir una peça excel·lent, per dir-ho així. Jo vaig tenir la sort que el meu pare i els oncles, que van ser els deixebles de l'Antoni Serra Fiter, van treballar sobre els reflexos metàl·lics. I, esclar, quan vaig veure, quan vaig entrar a treballar l'any 59, en la Masia Serra, doncs la primera cosa que em va captar l'interès va ser aquest procés dels reflexos metàl·lics. Evidentment, vaig aprendre a fer fang, a fer torn, a fer esmalts, a fondre esmalts. Ho dic perquè aquesta part de la confecció dels esmalts ha estat molt important, sobretot pel procés aquest dels reflexos metàl·lics, perquè he pogut vetllar i modificar els punts de fusió dels esmalts. Els esmalts ens els hem fos nosaltres, és a dir, dic nosaltres perquè encara existia el meu pare que fèiem ja frites dels esmalts i obteníem un esmalt amb les característiques que desitjàvem. I això m'ha comportat que al llarg del temps, dels anys, he anat veient que millorant l'estructura del procés dels reflexos metàl·lics i necessitant també modificar els esmalts bases per obtenir una menys temperatura encara per tenir aquests reflexos tan delicats. Al principi, quan vam començar a treballar, o vaig començar a treballar amb el pare i els oncles, els reflexos metàl·lics els coïem, diguéssim, a la tercera cocció em refereixo, sobre els de 6 a 700 graus. Havíem fet algunes reduccions a 750 graus, però havies de posar uns esmalts molt d'usos. A mesura que ha passat el temps, aquests esmalts els he anat rebaixant de punt de fusió. He afegit criolita, he afegit, diguéssim, el criolita és un hexafluorur de sosa i d'alumina. I hem anat rebaixant la fórmula i tenim uns esmalts que a 600 graus ja admeten influència de les atmosferes reductores.
Així com normalment un vidre a 600 graus ja és vermell i fos, amb ceràmica a 600 graus és una temperatura molt baixa. Però per aconseguir el que he arribat a aconseguir, aquest punt de trobar, de modificar uns esmalts i fer unes cuites només de 600 a 620 graus, vol dir que ha estat un èxit perquè tenim una àmplia gamma de matisos dins de la peça. Jo suposo que tothom d'aquí sap el que és un reflex metàl·lic, però si us sembla, farem un apunt per al que no ho hagi vist mai. Només us diré que els reflexos metàl·lics venen d'Orient, i és un procés en què es buscava, sembla que sí que sigui aquesta la història, es buscava el dorat sense posar hort. Aquesta és una mica la idea bàsica dels turcs i dels... Després ho van passant als països àrabs i segons em va dir últimament el director del Museu de València, el Jaume Coll, aquí a Espanya els primers reflexos metàl·lics que es coneixen són del segle XI fets a Sevilla. O sigui que es va trobar unes peces a Sevilla i creuen que és les primeres peces fetes sobre espanyols, diguéssim, no àrabs, perquè els àrabs ja van entrar a la península molt abans i van portar aquesta tècnica fins a Poitiers. Des d'ahir van anar pujant tota la dominació àrab, València, Manises, etc., Catalunya. Doncs aquest procés els àrabs ja el coneixen. Però, en canvi, les primeres peces fetes per realment ceramistes espanyols o de la península, diguéssim, és del segle XI a Sevilla. Aquestes primeres peces originals ja d'això. Bé, com veieu, la veu no és gaire agradable, però he estat constipat 2 setmanes, o sigui, Déu-n'hi-do, 2 setmanes amb tos i etc. Però bé, intentarem explicar una mica aquesta llargada de procés, perquè el procés no és curt. Mireu, el Toni Comella un dia em va dir, diu, per què no ho provem amb un forn elèctric de fer-ho, o amb un forn de gas de fer la reducció, i etc., i fer el mateix procés. I li vaig dir, ho podem provar, però l'èxit no el tindrem. Per una raó, perquè per obtenir els matisos aquests que obtenc en les meves peces, s'ha de tenir un gran període llarg de reducció. Què comporta això? Comporta que la temperatura del forn no pot baixar. És a dir, si encenem un forn o posem gas en un forn i arribem a la temperatura de 600 o 620 graus o 630 i comencem a fer fum, comencem a fer reducció, automàticament la temperatura baixa, perquè el gas no aguanta la temperatura, se refreda el forn. El forn de gas de casa he provat diverses vegades i és molt difícil anar encenent, apagant el forn de gas i no vaig tenir un bon resultat, vaig tenir un resultat mediocre. Per tant, la primera, diguéssim, cosa que és necessària és tenir un forn de llenya, cosa que ja és difícil avui en una ciutat, però encara em permeten tenir a la masia i fer fornades almenys 2 o 3 a l'any i no molestes els veïns, perquè de fumera se'n fa. Però un dia, com a anècdota, estàvem fent una fornada i feien fum i, esclar, molta gent que no veu d'on surt el fum avisen els bombers. I van venir els bombers i es van rodejar la masia. Total, que llavors em van dir els bombers, diu, mira, sap què? Diu, quan passa una fornada d'aquestes, avisi a l'Ajuntament o als bombers que no vinguin, perquè està fent una fornada. O sigui que això ens va passar ja automàticament ara quan faig una fornada, aviso als bombers que no vinguin. Però ho troben estrany, perquè dius, vostè farà fum? Dic, sí, home, però no passa res, que els veïns ho saben perfectament. Només fa, el meu pare van entrar allà l'any 26, van començar a fer fornades.
O sigui que, Déu-n'hi-do, Jo vaig entrar l'any 59 i a partir de llavors hem anat fent. Bé, jo he portat unes mostres perquè explicaré una mica en què consisteix el procés. En primer lloc, s'ha de preparar unes peces amb un esmalt, amb un esmalt llis, i aquest esmalt és el que jo deia que ara, en aquests moments, faig servir esmalts que els he anat rebaixant el punt de fusió. Per tant, doncs, he afegit elements. I a més, no solament per obtenir un bon resultat és necessari afegir això, sinó que s'ha d'afegir en el moment que es fa la frita. Per aquell que no sàpiga el que és una frita, és una fusió amb un gresol dels vidres, dels esmalts, que després es maturaran per donar un esmalt per poder aplicar a les peces. Per exemple, aquí trobem que l'esmalt aquest, ara veiem aquí gris i rosa, però això era un esmalt blanc. Aquest fons d'aquí és un esmalt blau, el fons de la rajola. I aquest és un esmalt transparent. En aquestes temperatures ja clivellen les peces, perquè és tan baixa la temperatura que per força ha de clivellar. Amb aquesta poca punt de fusió i una alta dilatació, doncs passa això, tenen aquest clivell, el qual ja m'agrada perquè les peces no semblen de plàstic, semblen de vidre. Això ja és una de les característiques. Bé, si vols pots passar alguna fotografia i així comentaré. Aquesta és una de les últimes peces que vaig fer i, com veieu, aquí ja és una peça que era de color blanc, com aquesta mostra, que aquí no es veu bé de color, però que es veu un vermell i un plata, un daurat. Com veieu, i aquests triangles, n'hi ha de vermells i n'hi ha de color daurat o platejat. Això no és res més que el vermell és coure i el platejat o el daurat és plata, argent. Evidentment, la fórmula no és tan simple com unitat de plata i solament unitat de plata, sinó que ja a vegades hi afegim més cosa per donar consistència en el vermell, per exemple, o en el plata, en el daurat. Si afegim estany, per exemple, en aquests òxids preparats per dibuixar, perquè això no és un esmalt, són òxids que tenen una barreja amb ocres o argiles que s'apliquen sobre la peça cuita i aquests òxids són els que penetraran per la temperatura i la reducció a dintre de la coberta original. No sé si m'explico. M'explico? Sí, si no us tornaré a explicar una mica. Tenim una peça amb una coberta original, per exemple, de color transparent, en què es veu al fons el color de l'argila, el color vermellós. Sobre aquesta coberta transparent ja cuita a 1.000 graus o 950 graus, no la coca a 1.000 graus. Ja tingui una mica més de clivells. Aquesta coberta la decorem amb òxids barrejats amb mangra, amb ocres, etc. És dificultós de pintar perquè no és una pintura a l'oli, això és una pintura que costa de fer anar. Jo es mou molt bé, no sé si us veu més endavant, tires endavant. Bé, aquest és el retrat del meu avi, que aquesta presentació va ser el treball que vaig fer per l'acadèmia, però l'he aprofitat per ensenyar aquí les peces de després. Endavant. Això és una peça de porcellana, està al museu, o està en el Museu del Disseny, em sembla que està. Endavant. Això ja és de la segona generació, això és de l'any 26 o 27, una cúpula del germans Serra. Endavant. Aquesta. Aquesta és una peça de color blanc, que es veu molt bé el crecaler, i també hi ha aquest rosat tan bonic que us ensenyava aquí, que es veu, no sé si la veieu, aquest rosat. És una mica això, aquest procés.
Això no és res més que la vaporització del coure. Quan a dintre del forn es vaporitzen aquests òxids, aquest vapor es trasladen a la peça. I jo, quan me'n vaig donar compte del procés ceràmic que comporta una reducció, quan veiem una peça feta pels àrabs, veiem que hi ha un fondo completament estable i una decoració en daurat. Això és el procés característic dels reflexos metàl·lics àrabs, hispanoàrabs. Ells no modificaven la coberta base, sinó que es limitaven a pintar o a fer una decoració i que allà on pintaven quedés daurat o vermellós, del coure, bàsicament del coure i la plata. Per tant, els àrabs no tenien el sentit de modificar tota la peça. Jo com em vaig donar compte que era més important a vegades modificar la totalitat de la peça, per això vaig crear uns esmalts, jo i el meu pare, perquè això ho vaig aprendre del meu pare, crear uns esmalts que siguin aptes per reflexar-se, per admetre les reduccions, aquestes vaporitzacions de coure, plata, bismut, etc., estany. Per tant, aquest esmalt que rebrà aquesta influència, no solament allà on hi ha pintura de reflexes reflexarà, sinó que allà on no hi ha pintura també farà el seu efecte. Es veu molt clar en aquesta peça, que és aquest gerro. Allà on ha pintat el cranc o allò, es veu pintat i vermellós, però el blanc ha agafat una influència rosada, vermella, de la vaporització de l'òxid de coure. No soc ceramista i prou. Però jo crec que l'experiència aquesta, que és una experiència d'observació, si no es veu, és difícil d'explicar. Encara que jo ara expliqui molts detalls, és difícil d'explicar. Mireu, el control de la temperatura és gairebé fonamental per obtenir un resultat bo. Si jo marco que hem d'arribar a 620, per exemple, no hem d'anar a 630. Això aviat està dit, però el piròmetre, la canya piromètrica, la posem en un tub del forn lateral i ens indica la temperatura d'una zona. Però aquella zona és la zona, per exemple, de baix o d'aquí. Però aquí n'hi ha una altra temperatura. I a dalt n'hi ha una altra. I a baix de tot n'hi ha una altra. És a dir, aquesta sensibilitat que hi ha per la bona portada a terme de la cuita, vol dir que hem de saber en tot moment que el forn està igualat i que no ens hem passat de temperatura. Quina manera hi ha de mirar-ho? A través de la mirilla aquesta, o de l'espill aquest, l'ull és el que ens indica. Per què? Els 600 graus és quan comença a veure's una rotllana vermella fosca a dintre. Per tant, quan veig aquesta petita rotllana vermella del tub, ja vaig molt a bo, tanques tiratge, controles el forn, vas fent càrregues suaus, no tens una fogaina plena, vas a posar, fins que això passa a 600 i tu vols que pugi a 620. Però per pujar de 600 a 620 i igualar el forn, es necessita, per exemple, una hora. Aquests 20 graus són fonamentals, perquè si et vols precipitar, a dalt tindràs més temperatura, tindràs molt vermell a dalt, a baix no tindràs res, i aquest descontrol del forn portarà a cremar peces a dalt i a quedar crues peces a baix. Per tant, fixeu-vos que la primera part d'aquest procés és el control de la temperatura. Endavant. Que veurem, veieu, aquestes són les mostres que us he donat en cru. Cada ratlla és un òxid diferent. Per exemple, allà posem l'A és amb estany, i el roig és el coure,
la plata i coure és el B i la plata sola és la J. I cada mostra d'aquestes sempre és igual, aquesta pintura, que porta ocre, per poder pintar ocre, i aquestes mostres són les que poso dintre del forn. En cru ja veieu que aquesta espècie d'argila o almàngara és la que s'ha de netejar una vegada surt del forn brut. Endavant. Bé, aquest és el resultat de les mostres. Quan la primera mostra és dolenta, la segona encara no és bona, la tercera ja comença, la quarta i la cinquena. O sigui, el procés va pujant. A mesura que vas fent períodes de reducció, que poden ser 3, 4 hores, no se sap mai. O sigui, el període de reducció. O sigui, la fornada pot durar 24 hores. Però la reducció pot trigar des de 4 hores fins a 6 hores, depèn del resultat, del que pots tenir. Per tant, doncs, això ens indica una mica el que hi haurà dintre. Això no vol dir que dintre hi hagi sorpreses tant en bé com en dolent. Vull dir que això és una orientació. Perquè aquestes mostres estan situades en un tub només, en un lloc del forn. Però, esclar, no saps ben bé el que ha passat a darrere del forn, o a baix de tot, o a dalt de tot. Sempre hi ha més temperatura a dalt que a baix. Endavant. Aquestes són les mostres que us deia. La primera és de transparent, i aquestes lletres són fórmules de barreges d'òxids, per poder obtenir diversos colors. Les J són ocres, les B són daurats, la A i la B són daurats, les Is i les Y i les B baixes són vermells, amb coure. Cada lletra, amb un fons diferent, actua diferent. Veieu la mateixa fórmula A, sobre el blau, diguem-ne un blau cebres, per dir-ho així, veieu que és un to clar, platejat clar, la B també. En canvi, fixa't amb el transparent, quina B més fosca ha quedat. O sigui, que reacciona diferent, depèn del fondo. Per tant, doncs, és interessant, quan dibuixes una peça, saber una mica quin resultat pots tenir si la cosa va bé. Això ja és molt dir, ja és molt dir, perquè fins que no s'obre el forn, no se sap. Endavant. Aquest és el forn de llenya, la fogaina està oberta, per aquí es tira la llenya, la porta és actual, la vaig fer no fa masses anys, el forn té 100 anys, és a dir que, per tant, doncs, el forn és de refractari i l'he conservat, el va construir l'avi i el pare, vull dir, de joventut. Per tant, s'ha conservat aquest forn i inclús el vaig tenir de traslladar perquè ens van expropiar una part de la finca i aquest forn no el volia perdre, de cap manera. Per tant, el vaig traslladar sencer, d'allà on era, al mig d'un carrer que va fer, fins a aquí era la situació actual, al pati de la masia. Endavant, que veurem un forn enfornat. Bé, aquest és un forn enfornat, encara ja està cuit, però està brut. Veieu que ja es veu, a la peça aquesta d'aquí baix, ja es veuen alguns reflexes, alguna cosa d'aquest tipus, no? Alguna cosa, però està brut. Mireu, he portat una peça, perquè veieu com queda aquesta, aviam si la veig aquí, aquesta peça. És una peça semblant, aquesta peça, és una peça, perquè si cas després ja la veureu, és una peça semblant, en aquest cas el fondo és transparent, i fixeu-vos que aquest transparent s'ha transformat en vermell, aquest fondo tan vermellós és el color transparent, aquest transparent tan poca solta que es veu aquí, s'ha transformat en aquest vermell tan intens a dintre. O sigui que el transparent aquest ha absorbit el metall coure. És curiós, perquè aquí segurament era plata, però el procés és el mateix. O sigui, això surt brut, ara s'ha de netejar amb un fregall i aleshores surt brillant. Alguna vegada he intentat fer uns reflexes sobre un esmalt més mat, però no té el resultat bo,
perquè el reflexe vol aquesta lluïssor de l'or, de la plata. Per tant, ens hem de moure en els esmalts brillants, no ens podem moure gaire en els esmalts mats. Queden opacs, es queden més opacs. Hi ha altres procediments per fer coses amb esmalts mats que no pas els reflexes metàl·lics. Endavant, a veure si veiem alguna cosa més. Veiem alguna peça en la que el blau aquest s'ha transformat en aquell verd, aquí sota amb un ocre. Vull dir, és que amb una mateixa peça, sota la influència del fum i del foc que passa a través, és tan aleatori que no saps mai on et quedarà bé, on et quedarà malament i on serà sorprenent. És a dir, que això és una peça que ja fa uns quants anys, no la vull vendre, la tinc a casa aquesta, i per això la vaig posant aquí. Endavant. Aquí veureu que estic dibuixant amb un no sé si era un estilet, rascant la coberta aquesta, diguéssim, groga que es veu, aquesta ocre, que és l'òxid, perdó, si no em sentiu, rascant amb una eina per fer les ratlles fosques, que és l'esmalt base. O sigui, traient, és un esgrafiat. Aquesta peça em penso que no està fotografiada, però em sembla que la podem veure. Tira endavant. Bé, això és la masia, que si algú la vol veure, ja sabeu on soc. El taller el tinc a dalt. Això és una pintura del meu avi, del 1897. Va fer un grup de pintors que eren el Nonell, el Casas, el Rossinyol, el Clarasó, i van fer un grup que es deia Acadèmia Artística Libre, en aquella època, i van exposar a la Sala Parés, i van ganivetar una pintura del Nonell, una gitana del Nonell i una pintura de l'avi que la tenim partida en dos. En aquesta exposició a la Sala Parés. Endavant. Això és la sala de casa, conservem les ceràmiques i conservem la casa. Endavant. Bé, això és la preparació d'aquests preparats per poder pintar. Aquests òxids metàl·lics s'han de dissoldre en vinagre. O sigui, amb un morter s'ha de moldre ben fi perquè puguem aplicar-ho, inclús faig servir una plomilla per fer coses. Per tant, ha de lliscar una miqueta. No gaire, però ha de lliscar. Però normalment es pinta amb pinzell i s'ha de moldre molt bé amb un morter. L'única dificultat que hi ha amb els òxids és amb el nitrat de plata. El nitrat de plata i l'òxid de ferro, o l'ocre, quan el barreges amb vinagre, fa una bromera que sembla de crema d'afaitar. I costa molt de treure aquesta bromera. O sigui, llavors, què faig? Coc aquesta bromera, la coc amb un fornet petit, fins que es va fonent a mica, fins que aquesta bromera desapareix. Però és el que costa és una mica de treure aquesta bromera amb el nitrat de plata. És l'única dificultat que hi ha. Els altres òxids no hi ha problema. Endavant. Bé, això és una altra vegada la peça ja cuita i que es veu ja una mica també el resultat. Bé, el forn és el primitiu, hi ha forats per tot arreu, però com que es necessiten forats perquè entri el fum, doncs ja va bé que hi hagi forats. O sigui, hi ha esquerdes, forats, i tot això ajuden a que el mateix foc i la llenya, que fa fum, quan tanques el tiratge per fer la reducció, aquest fum ja penetra dintre. Per tant, doncs, inclús deixo un forat en el forn, en la porta, perquè ja entri fum del natural del forn, de coure, a part de l'oli que hi pugui posar, o també es fa servir lluquet. El lluquet són unes tires de sofre que es tiren a través del tub aquest que us deia i que fan un sulfur de sofre, fan el sulfur de... Endavant, si hi ha alguna cosa més, veureu alguna peça més. Bé, aquestes són peces, fotografies de peces, però jo crec que, en fi, hem explicat una mica el procés, la cocció, la pintura és aquestes fórmules que us deia a base de nitrats, d'òxids metàl·lics, nitrat de plata, etc. i després el resultat de la cocció, que ha de ser
al llarg de la fornada que va variant segons veiem les mostres com es van comportant. Per tant, si una mostra té possibilitat de millorar, quan veus una mostra, dius, aquesta mostra encara és crua, aquest vermell encara ha de ser més vermell, més reducció. Llavors, què es fa? Mantenir la temperatura. Sobretot, no pot baixar la temperatura. Si baixa la temperatura, no fa res, perds el temps. Per tant, va molt bé la llenya, perquè vas tirant llenyetes, no llenyotes, llenyetes, per aguantar aquesta temperatura. Bé, us explico aquest procés com si l'estigués fent ara. És a dir que, per tant, doncs, jo penso que en un moment determinat, si algun dia es fa alguna experiència en el taller, ja us avisaré. I podríeu veure-ho pràcticament. Jo em fa l'efecte que he explicat una mica tot plegat. Si hi ha preguntes, amb molt de gust contestaré. Doncs jo aquí acabaré la meva. Em penso que hi ha més peces per veure. És molt semblant a aquestes peces que us he ensenyat. Veus aquests dibuixos que jo... Els dibuixos són anècdota perquè hi hagi colors a les peces. Endavant. N'hi ha més? Aquest vol, sí. Sí. I aquesta peça que és molt bonica per veure molt. Sí, aquesta peça és molt bonica. Aquesta és una peça transparent, i de color transparent, i que al posar-hi plates no hi ha posat coure aquí, per tant aquí el vermell, si surt és perquè hi havia vapors de coure al forn, però no hi ha pintura amb coure. Només és pintura amb plata, i amb bismut, i amb estany. Per tant, doncs hem conservat aquesta netedat de la peça. Aquest rosat l'agafa per l'atmosfera del forn. Per tant, hi ha alguna cosa més? Bé, aquest és el resultat d'una fornada. Com veieu, va sortir aquesta fornada, va sortir aquella peça molt maca, i doncs fa gràcia quan surt tot bé. Cosa molt estranya que surti tot bé. Alguna se va llançar, segur. Molt bé. Això és amb cru, la peça aquella que heu vist, mira les peces aquelles amb cru. I ja l'heu vist en cuit. Sí, aquesta és del 92, una peça ja bastant antiga. Sí. Molt bé, doncs em sembla que ja no hi ha més. Ah, sí, aquest vol portar. Bé, aquí hi ha les llibretes de les fórmules, això que us deia. Això d'aquí a l'esquerra, això m'ho va ensenyar el meu pare, això és l'anàlisi d'un esmalt. O sigui, el del mig, el de la dreta, el de les mig, veieu que hi ha unes línies en què hi ha quars, feldespat, etc. I aquests elements, per saber com es comportaran com a vidre, aquests elements es desfan amb els seus components bàsics. Per exemple, la criolita.